El diari del Grec, un pringat total. Està escrit en 3 idiomes, castellà, anglès i català, i ha escrit Yevgeny. És una novel·la que està molt il·lustrada i es veu molt bé la lletra. Nosaltres a l'escola estem fent teatre i us volíem ensenyar aquesta part on el grec està fent una obra de teatre. I parla una mica sobre què és el que li passa a la seva vida i a l'institut i ens ha agradat molt aquest llibre. A mi el que no m'agrada del llibre és aquesta pàgina d'aquí. Pues jo trobo que és molt xula, a mi sí que m'agrada, és molt graciosa. Bueno, doncs farem una cosa, ens ho deixeu en els comentaris si us l'heu llegit i si us ha agradat la pàgina. I ens dic que us agradaria llegir-vos-ho. I si us ha agradat el vídeo no us oblideu de subscriure-us i donar-li like. Adeu!